Em dic Montserrat Llagostera, soc catedràtica de microbiologia, dirigeixo el grup de microbiologia molecular del Departament de Genètica i Microbiologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Nosaltres vam començar a treballar l'any 1999 amb un bacteri que s'anomena Pasteurella multòcida. I es diu Pasteurella perquè va ser descoberta i aïllada per primera vegada l'any 1880 per Louis Pasteur. I aquest bacteri és un dels principals causants d'una malaltia que afecta a tota la cabana de producció a nivell mundial d'animals, que s'anomena la malaltia genèricament pasteurel·losi. Les manifestacions de malaltia són molt variades. En tots aquests animals pot produir pneumònies, però també amb certes varietats de Pasteurella multòcida poden arribar a produir greus malalties en els animals, provocant-los la mort. Front a la pasteurel·losi, avui dia no hi ha cap vacuna que sigui capaç de fer front a aquesta malaltia i, finalment, vam aconseguir una soca de pasteurella obtinguda per DNA recombinant que sobreexpressa tots els antígens, totes les proteïnes implicades en la captació de ferro en la seva superfície. Aquesta soca vacunal és capaç de protegir front a diferents serovarietats de Pasteurella multòcida. És una soca segura, això és molt important de cara a una vacuna, i sabem avui dia que actua sobre diferents serovarietats de Pasteurella i també sobre altres espècies de la família Pasteurellacea. I, a més, com a animals de destí poden ser tots els que abans comentava, oví, boví, porcí, fonamentalment són els que ens hem centrat. Aquesta vacuna va ser patentada i l'any 2010, concretament en juliol del 2010, la patent va ser transferida a l'empresa Janus Developments. Janus va fer extensiva la patent a d'altres països, com Estats Units, com Canadà, com Brasil, com Austràlia, entre d'altres. Amb això esperem contribuir a millorar moltíssim el benestar dels animals i, per suposat, a disminuir les pèrdues que afecten a la ramaderia del nostre país i també a nivell mundial.